Hola a tothom! En aquest vídeo explicaré com funcionen les magnituds directament proporcionals. Ho explicaré a través de 3 mètodes diferents, així que comencem. Quan nosaltres parlem de magnituds directament proporcionals, normalment el que estem parlant és a mesures que hi ha alguna cosa que augmenta, també hi haurà una altra cosa que augmenta. Suposem que jo ara vull calcular els grams que hi ha en una caixa, tenint en compte que sé la quantitat de paquets de te que hi ha. Jo sé quan ho vaig comprar que en aquesta caixa hi havia 12 paquets de te. En aquest cas, què és el que veiem? Doncs que ja m'he pres uns quants, però vull saber quants n'hi havia en total. Doncs anem a comprovar-ho. Si jo sabia que n'hi havia 12, però aquí jo en tinc 6, tenint en compte que cadascun dels paquets individualment són 28 grams, jo què sabré? Doncs podré calcular que jo, a mesura que vaig afegint paquets de te, es va augmentant cada cop més la quantitat de grams que hi ha de te. De forma que, si jo sé que aquí, a cada paquet individualment, hi ha 28 grams, doncs simplement anirem sumant 28 més 28 més 28 més 28, o el que faré serà multiplicar el 28 pels 6 paquets que tinc. De forma que jo sé que a mesura que jo vaig afegint un paquet, els grams que hi ha dintre de cada paquet aniran augmentant. Aquesta és la idea, és a dir, nosaltres tenim dues magnituds, és a dir, en aquest cas, anem a reescriure-ho per aquí. Un cop reescrit a la taula, podem veure que, efectivament, per un paquet de te, jo tindré 28 grams. Per 2 paquets de te tindré 56. Per 3, 84. I així fins a arribar als meus 12 paquets que jo tenia inicialment, i per tant sé que dintre de la capsa hi havia 336 grams de te. Què podem veure més? Doncs que nosaltres, si féssim el càlcul de les divisions a cadascun, jo sé que això ho puc veure així o ho puc girar. En tot cas, nosaltres fem una divisió. Què veiem? Que si fem la divisió, en aquest cas ho giraré, si fem la divisió de 28 entre 1, donarà 28. La divisió de 56 entre 2 donarà 28. La divisió de 84 entre 3 també donarà 28. Llavors, què podem aconseguir amb això? Doncs veure que, efectivament, nosaltres veiem que el nostre valor de la constant de proporcionalitat és aquest 28 si nosaltres pensem aquesta fracció com una fracció girada, és a dir, com la inversa d'aquesta taula. Llavors, què és el que veiem a més? Doncs que, efectivament, aquesta constant, que nosaltres estem dient que és 28 tota l'estona, coincideix amb el valor de la unitat, és a dir, la nostra constant, que és 28, coincideix amb un paquet. Això, per tant, què ens ajuda? Doncs que si nosaltres volguéssim saber, efectivament, amb 3 paquets que tinc 84, quan aconseguiria tenir amb un, només hauria de fer la divisió de 84 entre 3 i així obtindria la unitat. Anem amb les diferents maneres de poder resoldre quan dues magnituds són directament proporcionals. Per poder dur a terme la reducció a la unitat, primer de tot el que hem de fer és calcular quants grams hi haurà en un paquet. És a dir, sabent que jo en el meu paquet de te tinc 6 paquets, suposem que dintre del paquet no posa què pesa cadascuna d'aquestes bosses. Llavors, posem aquests papers en una bàscula i aquesta bàscula ens mostra que tenim 168 grams. Sabent això, i que això prové de 6 paquets, resulta que nosaltres volem saber quants grams hi ha dintre de la capsa per qualsevol motiu. Doncs es pot fer d'aquesta manera. Què és? Si jo sé que en 6 paquets hi ha 168 grams, vaig a veure què hi ha en un sol paquet. Per fer-ho faré la divisió. Un cop feta la divisió, em puc apuntar per aquí que per un paquet jo sé que tinc 28 grams. I què faré amb aquesta informació? Doncs els 28 grams els multiplicaré pel número total de paquets que hi ha dintre del paquet. De forma que jo escriuré simplement la multiplicació de 12 per 28. Un cop feta la multiplicació, podem veure que el número de grams del paquet és, tal com dèiem abans, 336 grams. L'escriurem per aquí. I aquesta, en definitiva, és la reducció a la unitat, és a dir, el primer que hem de fer és buscar
com queda quan tenim una única unitat i després multiplicar-ho per totes aquelles vegades que ens ho preguntin. Anem amb la segona. Aquesta és un format taula com el que hem vist anteriorment. En format taula nosaltres no deixem de tenir una coseta com aquesta, és a dir, si nosaltres tenim els valors, sabem que els paquets i els grams dintre de la taula van per la seva banda, de forma que jo he de relacionar d'alguna forma que 6 paquets són 168 grams. Però què em passarà a mi amb els 12 paquets? Doncs això és el que anem a veure, però oi que nosaltres sabem, perquè ho hem vist prèviament, que les raons proporcionals es fan tal que A per B és igual que C per D. De forma que nosaltres l'únic que hem de fer és buscar aquesta proporcionalitat d'aquí. Com farem la proporcionalitat? Hem de veure que en aquest cas nosaltres, per passar de 6 a 12 multiplicat per 2. Llavors, en aquest cas seria multiplicar el 168 per 2. O, en una altra banda, seria, doncs, si jo sé que 168 per 12 ha de ser igual que 6 per al huequito que nosaltres no coneixem, com ho solucionem això? Doncs el que farem serà resoldre l'operació de la multiplicació i després veure com quedarà això dividit entre 6. Així doncs, fem els càlculs. Resolent la multiplicació, nosaltres podem veure que, efectivament, això dona 2016, que un cop li dividim el 6, ens donarà un resultat de 336. Així doncs, nosaltres sabem que 6 per 336 ens ha de donar exactament el mateix que la multiplicació de 168 per 12. Així, el resultat del nostre paquet és que tenim 336 grams en 12 paquets de te. Al final, l'únic que hem hagut de fer és, bàsicament, buscar aquesta proporcionalitat tenint en compte que hem transformat això en dues fraccions diferents. És a dir, per una banda hem agafat el 6 entre 168 i per una altra banda hem agafat el 12 entre 336. I això, si tot ha anat bé, ha de ser proporcional un amb l'altre. Per últim, tenim la regla de 3. En aquest cas, què és el que hem de fer? Doncs, primer de tot, ordenar les dades. Com és el que hem fet aquí? És a dir, nosaltres tenim 6 paquets que pesen 168 grams i sabem que abans, prèviament, en el paquet hi havia 12 paquets. Doncs, què és el que farem? Nosaltres hem de construir proporcions en els termes. De forma que, doncs, jo puc pensar que això és un 6 entre 12 igual a 186 entre el que no conec. Doncs, què és el que faré? Doncs per calcular el terme desconegut, multiplicaré el 12 pel 168, és a dir, els termes creuats. Els termes creuats al final em donen 2016 i aquest valor d'aquí el dividiré entre el que em queda suelto, és a dir, entre el 6. Un cop dividit aquest valor entre 6, el que faré serà determinar que efectivament els grams per 12 paquets són 336 grams. Així és com al final el que tenim és que el format taula versus el format regla de 3 s'assemblen molt, però al final no són iguals, perquè al format taula sempre necessitarem una quadrícula, un ferro, mentre que al format regla de 3 al final nosaltres només podem fer-nos una llista i entendre-ho d'aquesta forma. Un i l'altre són iguals perquè acabem tots en la mateixa resolució, així que podem fer servir qualsevol dels 3 mètodes per arribar exactament a la mateixa solució, que és que en aquest paquet, prèviament a obrir-se i prèviament a consumir-se, hi havia 336 grams de te. Com sempre, us deixo un problema perquè podeu practicar. En aquest cas, us recomano fer la pràctica per cadascun dels mètodes que heu obtingut, amb la resposta de que en tots 3 mètodes heu d'obtenir 15 tones. Amb això, espero que us hagi servit molt el vídeo i ens veiem en un altre.